Iniciem aquí avui una iniciativa comunitària amb els nens i les nenes del barri, en aquest cas amb els nens i les nenes de l'Espai Eixida, que és justament un projecte per sensibilitzar a la població, a la ciutadania, perquè cuidi l'espai públic, que és l'espai, el bé comú, és un espai comú de tothom. Conscienciar la ciutadania d'aquest espai també és seu, és propi. És un espai comú que hem de cuidar perquè és on passen moltes coses de la vida quotidiana, sobretot a les places, als parcs, on estan els nens i les nenes, les famílies, els espais de jocs infantils. Això per nosaltres és extremadament important i el que volem és compartir-ho i comprometre'ns conjuntament amb la ciutadania des d'aquesta lògica, com insisteixo, que per mi és molt important, de la corresponsabilitat.